La revista Piu Piu és la primera revista editada en català per a nens i nenes de 0 a 5 anys. És una revista que va néixer l'any 2010 de la mà de Nascuts per Llegir i de les publicacions de l'Abadia de Montserrat amb la finalitat d'introduir la lectura des de la primera infància. Per exemple, de 0 a 2 anys és una revista per a ser llegida a la falda, compartir imatges, onomatopeies, sons. De 2 a 3 anys, per començar a fullejar, identificar formes, colors i lletres, i de 3 a 5 anys per a ser llegida per l'infant. Piu Piu és una revista per estimular la imaginació, la creativitat i desvetllar la curiositat. Jo crec que de ben petit, ja que t'arribi una revista i puguis obrir-la de la bústia, això ja és un estímul. Després el fet d'obrir la revista, seure amb el teu pare o amb la teva mare i que te la comenci a llegir a la falda, també és un estímul, és un contacte entre el nen i els pares, que troba a les escoles, vull dir que ajuda també a treballar el que són les formes, els dibuixos, els colors. Va sortir el nom de Piu Piu perquè s'identifica com un nen petit, no? Aleshores, clar, un piu-piu el relaciona amb un pollet. D'aquí va sortir la imatge, vull dir que li donem bastanta importància, vull dir, l'utilitzem per fer els números monogràfics, que ens ajuda a buscar exteriors, situacions. Per al públic que aquí va adreçat ha de ser una il·lustració progressiva, quan més petits la il·lustració ha de ser més grossa, formes rodonetes, colors, i a mesura que anem avançat d'edat, aleshores ja la il·lustració ja és més detallista, més petita, vull dir, tot depèn de l'edat. És una revista, diguem, progressiva, vull dir, tant en continguts com il·lustracions. A mesura que vas passant les pàgines, és com si anessis avançant continguts i edats. També hi ha una secció que és per aprendre, per saber-ne més, que és, diguem, de les imatges que han sortit a la revista, es posa el nom en català i en anglès. Vull dir, el que intentem és això, vull dir, fomentar la lectura, vull dir que ja sigui com un hàbit, ja des de ben petit, per continuar ja des d'adult, no? Vull dir, creiem que si un nen llegeix o se li llegeix des de ben petit, aleshores és un hàbit que ha anat adquirint com un aprenentatge, com pot ser rentar-se les dents o el fet d'esmorzar, dinar, vull dir, un hàbit quotidià.